Projectes tipogràfics d'arreu del món aterren a Sabadell un any més en forma d'exposició. És la Type Directors Club. Cartells d'esdeveniments internacionals de diferents àmbits, llibres, marques corporatives, logotips, revistes i molts més treballs amb la tipografia com a element significatiu són el que es pot trobar exposat a l'Escola Illa d'Art i Disseny. L'objectiu principal de l'exposició és vetllar pels treballs tipogràfics per la lletra i per la impressió. Cada any es convoca un concurs on es presenten diferents dissenyadors de tot el món per tal de fer la tria que confecciona l'exposició. Itineren per arreu 5 maletes, de les quals l'Escola Illa cada any en té una amb tots els elements per muntar aquesta col·lecció. L'obren juntament amb els alumnes de primer del cicle superior de gràfica publicitària. La Type Directors Club ha arribat a Sabadell per 9è any des de Nova York. La maleta rebuda aquest any conté tots els treballs tipogràfics del 2019, ja que ja s'estava viatjant a finals del 2020. Penso que és un aparador molt important, un aparador internacional, no? del que s'està fent a tot el món, no? Perquè precisament el que veus aquí és des de formats molt grans que no estem habituats a veure, i a llenguatges, no? Perquè com que ve de tot el món, doncs tenim una riquesa visual molt important, no? Que això ens fa un aprenentatge en un moment veure coses de moltes maneres diferents i molts llenguatges. En el nostre món actual, la tipografia té un pes important en la comunicació i en aquesta exposició es pot descobrir la gran quantitat de formes d'expressió a través de la tipografia amb tocs internacionals. L'exposició Type Directors Club es podrà visitar fins al 26 de febrer a les instal·lacions de l'Escola Illa d'Art i Disseny al Vapor Llong.